Fem Festa és la segona vegada que ho fem. La primera vegada fa 2 anys, quan els ambaixadors van voler celebrar el 25 aniversari de l'ambaixada, el 25 aniversari de la primera declamació de l'ambaixada, creada per Vicent Berenguer, i que el nostre amic Dani Climent, del poble, es va posar al corrent en moltes coses per a crear aquest text tan meravellós que és l'ambaixada. I volíem fer uns actes que complaguera tot el món. Aleshores, un d'ells va ser este, perquè els xiquets són el futur de la festa. Els xiquets hi ha que cuidar-los, els xiquets hi ha que mimar-los i, com no, hi ha que educar-los. En principi, pot ser cada 2 anys ho fem, són una iniciativa dels ambaixadors, del comitè d'ambaixadors, que nosaltres, amb l'ajuda de la Junta Festera i de l'Ajuntament, volem arribar a tots. Els actes, es heu vist, són tallers sempre encaminats per als més menuts de les cases, per als més menuts de la festa, i no festers, per a que algun dia siguin festers. Estan encaminats en tot l'àmbit de la festa, com pot ser la colla escènica, com pot ser l'arcabusseria. Després fem una confecció d'espases i d'escuts, i tallers de recreació festera, de vestits, de mocadors, de maquillatge, en fi, tot el que porta la Junta Festera, i sempre, el que és molt important, acompanyats per la música. La música és l'element fonamental en la festa. Com a acte que a mi personalment me n'agrada moltíssim, i els xiquets el gaudixen barbaritat, és la globotada. Direu, què és una globotada, no? Bueno, doncs esta vesprada nit hauran preparat 1.500 globus per a que els xiquets amb un palill vagin explotant-los tots un a un i ràpidament, com si fos una mascleta però sense pólvora. Fantàstic. Fa 2 anys ho van fer i va ser un èxit total. El 25 aniversari organitzarem 3 actes fonamentals. Aquest va ser un, i l'acte principal del 25 aniversari va ser a la Torre de la Lleta. Allí es va preparar un acte on va haver una gravació i una projecció de moments de l'ambaixada, de tots els ambaixadors que van haver durant tots els anys, des que es va fer la primera vegada, i van haver aquestes imatges d'aquests ambaixadors en el seu moment des del principi, on van tindre la gran sort de que ens va acompanyar l'autor, Vicent Berenguer. És un dels actes en els que jo personalment quizás em sent més orgullós de la meva vida festera. La primera particularitat és que el text de l'ambaixada sempre és en valencià, no? És un text que hem volgut respectar, que fins i tot al principi es va trastocar per adaptar-lo a un llenguatge de la parla col·loquial, però que perdia la identitat d'aquesta ambaixada i que a poc s'ha recuperat i actualment és tal com va eixir dels fulls mecanografiats per Vicent Berenguer. Si és de veres que cada any hi ha un ambaixador nou. Bueno, aquesta és l'altra particularitat, per què no? I això és el que manté, pense que és que manté l'ambaixada viva. No és l'ambaixada també, és un text d'ambaixada amb una persona. I vulgues o no, aquest morbo sempre de a veure enguany què tal i qual, no? Bueno, doncs fa que estiga viva. I de fet a l'ambaixador, al poble del Campello, se'l vol molt. Any rere any jo m'he adonat de com reben els ambaixadors i com la gent és conscient de l'esforç que ha fet aquesta persona durant tot un any per a després, durant 2 dies, s'ha acabat, no? Bueno, doncs com a portaveu del comitè d'ambaixadors, una salutació per a Produccions Gent del Poble i per a tot el poble del Campello, desitjant-los passeu unes festes fantàstiques. Gràcies i adeu.